En el periòdic d'Ontinyent estem d'enhorabona. Després de 20 anys estrenem noves instal·lacions. Hem estat des de 1995 a l'Avinguda Daniel Gil, on va néixer el nostre periòdic. I ara, des d'octubre de 2016, estrenem unes oficines molt més modernes al carrer 2 de maig 127. Han estat 20 anys de recorregut en un espai físic de la nostra ciutat i ara canviem perquè la nostra redacció, el nostre departament de publicitat i el d'administració necessitaven créixer en infraestructures i també en serveis. Des d'esta setmana estem treballant al nou domicili, com ja he dit, en el 127 del 2 de maig. Però no es tracta solament d'un canvi físic, sinó també d'una aposta per un tipus d'empresa distinta. A banda del buque insígnia de la nostra empresa, que és el periòdic d'Ontinyent, també els nous serveis de comunicació que cada volta van adquirint més protagonisme i sobretot la major coordinació que necessitem de cara a unir el periodisme convencional, el periodisme de paper que ens ha fet populars, que ens ha fet forts durant aquestes 2 dècades de treball, amb el nou tipus de periodisme digital, amb els nostres serveis de Facebook, de web i des d'esta setmana també de Bandú, una nova aplicació per al telèfon mòbil per a que cada setmana, cada dia, puntualment, la informació, les notícies, el periodisme de la nostra zona arribi a tots els ontinyentins.